Benvinguts a YouTube una setmana més. Abans de començar us vull deixar amb les fotos que m'heu enviat dels gelats que heu fet a casa vostra i us les deixo aquí. A mi m'han agradat molt, espero que a vosaltres també. Però anem a parlar del vídeo d'avui. Tracta sobre pancakes o tortitas, com coneixeu aquí, les típiques que surten a les pel·lícules americanes. Aquesta recepta, jo no sé, estic enamorada d'aquesta recepta perquè és molt fàcil de fer i és una recepta base perquè la podeu fer dolça, salada o com vulgueu. Vosaltres a casa podeu afegir toppings i amb això em refereixo a que podeu afegir a la massa xips de xocolata o, si el voleu salat, talleu bacon i fiqueu a la massa. Jo he de dir que aquesta recepta és d'aquelles que faig quan venen els meus amics perquè té tots els ingredients que tinc a casa i és d'aquelles que pots fer ja més tardes 2 segons. Així que comencem amb ell. Per fer aquesta recepta necessitarem aquests ingredients. Ara el que farem serà separar en 2 bols diferents els ingredients que estan líquids amb els que estan sòlids. Ho barregem bé els 2 bols i finalment aboquem els líquids. Agafem una paella i fiquem oli fins que estigui calent i llavors comencem a tirar petites quantitats de massa al mig de la paella fins que quedi una tortita. Un truc que és perquè quedi ben feta i la puguem girar al temps correcte és veure quan surtin moltes bombolles dins la massa, vol dir que del cantó que s'està fent és que ja s'ha acabat. El vídeo dels pancakes. Espero que us hagin agradat molt i que els seus són ideals per una quedada o el que vulgueu. Si un dia en teniu ganes, també. Només una cosa més, us vull dir que estic molt feliç perquè em seguiu. Així que he pensat que per agrair-vos que em seguiu i que us agradi el que faig, he pensat que el següent vídeo el triareu vosaltres. Només fa falta que deixeu un comentari amb el que us agradaria que fes al següent tutorial o no sé, si volguéssiu que no fes un tutorial sinó que parlés i ensenyés els meus estris de cuina preferits i els que trobo essencials o no sé, alguna recepta que hagueu vist per internet i vulgueu que faci per a veure com em queda. L'únic que heu de fer és ficar als comentaris quin voleu que sigui el pròxim tutorial. Jo soc tot orelles i faré algun del que em digueu, o tots, no ho sé. El que es repeteixi més potser, o ja ho veurem. Així que moltes gràcies i fins la pròxima.